L'Ampolla es prepara per acollir una nova edició del torneig Jordi Pitarch, que serà aquest cap de setmana amb la fase prèvia i el proper cap de setmana, 14 i 15 de setembre, aquesta fase classificatòria i fase final. Serà la novena edició del torneig Jordi Pitarch. Per conèixer tot el que hi ha preparat, tenim amb nosaltres el director del torneig, que és Josep Roca. Josep, benvingut al canal Terres de l'Ebre. Què tal, com estem? Gràcies per la vostra invitació. Home, suposo que ara, com aquell qui diu, ja una setmana o quatre dies abans o tres dies, ja ho tenim més o menys en marxa, no?, aquesta novena edició. Sí, així és, no? La cosa ja pràcticament la tenim tota organitzada i esperant que arribi el dia per a començar el torneig. Parlem del torneig Jordi Pitarch, perquè té una part esportiva superimportant, però també té una part important solidària en aquest cas, no? Sí, en aquest cas nosaltres els objectius els hem traçat en dos vessants, no? Una vessant, diguéssim, esportiva i l'altra solidària. La vessant esportiva és el torneig i la vessant solidària és les jornades que fem amb discapacitats i després també les jornades que fem durant la temporada, unes jornades, diguéssim, de la Setmana Santa també en els xiquets i després una vessant que per a mi és molt important, que diguéssim uns cursos de formació i suport vital bàsic, IDEA, que estos els fem juntament amb la Secretaria General de l'Esport i l'Institut Català de la Salut, i que en aquests moments ja en portem 3 de realitzats. I la nostra idea és fer-ne 5 o 6, una a cada capital de comarca. I per això a nosaltres és molt important, a part del que és la part esportiva. El torneig Jordi Pitarch enguany podem dir que presenta algun canvi o novetat important. Sí, així és. Nosaltres hem passat de fer un torneig solament en una fase prèvia, diguéssim, a fer una fase final en 2 dies, i augmentar el número dels equips. La idea nostra és consolidar encara més el torneig i de cara a la 10a edició, que la farem l'any passat, ja que era consolidat ja per a molt de temps el que és el format del torneig. En aquest cas, la fase prèvia la farem el dissabte dia 7, en una quantitat d'equips important, que són 24, i la dividirem en 2 parts. Una part en dematí i una part a la tarda. A la part de matí jugaran 3 grups, és a dir, 12 equips, i a la part de la tarda jugaran els altres 12 equips. I d'aquí una part que és important seria la classificació d'aquests equips. Fins a l'edició anterior classificaven solament a 3 equips a la fase prèvia, i en aquesta edició classificarem a 6 equips. Què vol dir això? Doncs vol dir que les equips nostres de les Terres de l'Ebre en un any han augmentat el número de participants. En vez de classificar-se en 3, se'n classificaran 6. Per tant, donarem la possibilitat als nostres equips de les nostres terres de poder participar en els equips més grans que participaran a la fase final. Molt bé. I llavors l'altre cap de setmana podem dir també que és un cap de setmana déu-n'hi-do, no? Perquè serà dissabte i diumenge. Sí, sí, sí. L'altre cap de setmana serà una fase classificatòria on participaran els equips, entre cometes, grans, no? Barça, Villarreal, Espanyol, València, Llevant, Saragossa, Girona, val? I algun equip també com l'Adam, com el Cornellà, com l'Alboraia, que són equips que dins el món del futbol base tenen un nom ja reconegut. Aquí farem 4 grups de 5, on classificarem els 2 primers, i farem una fase classificatòria el dissabte. I després el diumenge farem 1/4 de final, semifinals i finals. I el diumenge també farem una part dedicada, que ja ho vam fer l'any passat, als genuïns, no? Als genuïns. Això què vol dir? Doncs que a les nostres terres hi ha un equip que ha jugat les edicions anteriors, ha jugat al MIC, no?, on va guanyar l'edició anterior, juntament amb l'Onàstic de Tarragona i els Reus Esportius, bueno, millor dit, la Fundació de Futbol Base Reus Esportiu, que juguen a la Lliga de Genuïns i participaran dins el torneig del Jordi Pitarch. De les Terres de l'Ebre farem 2 equips i després s'enfrontaran entre ells. Un equip contra l'Onàstic i el Reus i l'altre equip contra l'Onàstic i el Reus. I després farem 3er i 4er lloc i després farem la final d'aquests 4 equips. I donarem cabuda també a aquesta gent a la seva integració dins el món de l'esport.
Home, i tant, i normalitzar-ho, i a més us ho feu el diumenge, no? Que és un dia, serà un dia important. Molt bé, claro, la idea és esta, la idea és fer-los partícipe de la gran final, perquè la final dels genuïns, per exemple, per dir-li un nom, se farà abans de la final del torneig Pitarque. Què comporta això? Què comporta que al camp hi haurà molta gent i, per tant, ells se sentiran importants. Este cap de setmana ja començarà a tindre gent, perquè el dissabte hi ha 24 equips. Déu-n'hi-do quanta gent se mobilitzarà, però per a l'altre cap de setmana? Bueno, nosaltres el que tenim important en este tema és que tenim una gent molt, molt gran de voluntariat, no? I aquesta gent participa sempre al torneig. Això comporta que el torneig, en un moment determinat, acollixi dins del camp a 400 o 500 persones. Però tenim la suficient estructura, diguéssim, logística, per poder abastar tot això. Els voluntaris són una part importantíssima del torneig. Si no sigués per ells, això pràcticament seria impossible realitzar-ho, no? Perquè és un torneig que és solidari, els nostres beneficis els destinem, com he dit abans, a una part del torneig i a una part a la part solidària, i si l'Associació Esportiva Jordi Pitarque tindria que fer front a les despeses que comportaria aquest torneig, seria impossible realitzar-lo. Per tant, des d'aquí moltes gràcies als voluntaris i a la gent que participa al torneig i col·labora al torneig, no? Col·laboradors, patrocinadors, l'Ajuntament de l'Ampolla, la brigada del nostre poble, i una certa gent que fa possible que aquest torneig a poquet s'hagués fet gran. El torneig, com tu dius, s'ha fet gran. Esperàveu arribar així des de quan el vau concebre o des de què vau pensar de crear l'associació esportiva i arribar al moment que esteu en aquesta participació, en aquesta bona propaganda a nivell esportiu també de torneig? Bé, jo sempre he dit una cosa, no? Que el record de Jordi sempre serà més gran com més nivell tingui el torneig. I pensem d'aquesta manera i per això el fem més gran. Molt bé, ben fet. Josep, com tu dius, també la participació d'equips de prencs també se va sumant, no? Perquè la gent del territori també s'implica, perquè ens llama molt que vinguin equips de fora, no? Però també és important la participació aquí. Home, i tant, i tant. La nostra idea era aquesta d'un principi, no? I la primera edició i la segona i la tercera la vam fer així. Però no teníem suficient gent de les Terres de l'Ebre per a fer 24 equips, no? Afortunadament això ha anat canviant al llarg del temps. Per què? Perquè les estructures del futbol base de les nostres terres va canviant. Se comencen les pretemporades més aviat, l'organització dels equips estava ja més feta, i això ens dona temps a poder fer. I enguany una miqueta més, perquè el primer cap de setmana creuen el dia 7, i a vegades que el primer cap de setmana creu el dia 3 o el dia 4. I el dia 7 ja és una data en quan els equips ja s'han posat una miqueta en marxa. No pot ser que els 24 siguin de les Terres de l'Ebre, no pot ser, però ja ens conformem en que enguany la meitat són de les nostres terres, juntament amb el Camp de Tarragona, juntament amb el Baix Maestrat, on ve el Benicarló, el Primer Toque, el Vinaròs, el Castelló, i això ens dona peu a poder confrontar en aquests equips. I a nivell de públic, perquè clar, penses, si hi ha tants equips participants, només d'acompanyants ja has d'omplir el camp, però també hi ha gent que ve a veure el torneig. Sí, home, evidentment que sí. Hi ha gent que sap que el fem tots els anys, aquest torneig, hi ha gent que ens pregunta, hi ha gent que ens pregunta els horaris, hi ha gent que vol que li donéssim el calendari del torneig, i nosaltres fent això ho pengem a les xarxes i donem la màxima difusió possible en aquest torneig. Això començarà este dissabte, com dèiem, en aquesta fase prèvia, el cap de setmana del 14 i 15 de setembre, la fase classificatòria i la fase final. En aquesta fase prèvia, amb la participació de 24 equips, més de la meitat d'aquí del territori. Josep, alguna cosa que vulguis afegir sobre el torneig? No, jo simplement que la gent s'animi, que ens visiti i que verà un nivell de futbol base que crec que no té res que envejar en els nivells que estem veient, el torneig que fa la Lliga Nacional de Futbol 7, on participen equips que afortunadament vindran a l'Ampolla. Barça, Espanyols, Villarreals, Valències, Llevants,
Aquests equips pues, juguen a la Lliga Nacional de Futbol 7 i nosaltres els pues, tindrem a les nostres terres. Per tant, animo la gent a que ens visiten i que disfruten d'aquestes diades. No? Doncs Josep, en aquesta part esportiva, però també solidària d'aquesta novena edició del torneig Jordi Pitarque, que comença aquest cap de setmana i continuarà el 14 i 15 de setembre. Josep, moltíssimes gràcies per haver vingut i esperem, com sempre, que sigui un èxit. Ne parlem ja a la primera dècada de vida en aquesta desena edició de l'any que ve. Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Gràcies.